Hi ha uns presos que han sortit del centre penitenciari de Brians 2. Allà hi tenim l'Agustí Forner i l'Agustí és qui ens explicarà el per què aquests presos estan fora del centre ara mateix. Agustí. És que ets ensenyant... Doncs mira, si no estan, estan a punt de sortir. Si em seguiu una mica, els veureu aquí a les portes de Brians, els hi podem dir que surtin, comencen a sortir, i és una imatge que, evidentment, en un altre context, sobtaria molt i potser faria preocupar. Però que ningú es preocupi. Són 9 interns de la presó de Brians que participen en un programa que es diu Brians 2 Running. I en què consisteix aquest Brians 2 Running? Doncs ni més ni menys que fer una cursa que els portarà fins a la presó de Lledoners. Són 50 quilòmetres, un recorregut que faran en 2 dies. Pararan a dormir al monestir de Montserrat. Atenció, 50 quilòmetres. I què és el que fan avui? Doncs un dels seus entrenaments. Han començat a entrenar, l'entrenament es divideix en 2 parts. La primera part de l'entrenament l'han fet dins de Brians, l'han fet durant un temps, i tenen previstes 10 sortides que faran fins que no participin a la cursa. L'entrenament que faran avui consistirà en una carrera contínua fins a Martorell, i aquesta és una manera de preparar aquesta cursa, aquest autèntic repte per a 9 interns de la presó de Brians, un repte que es concretarà els dies 26 i 27 d'octubre. Brians 2 Running, recordeu. Estem en algun punt de Martorell, en un bosc de Martorell que aprofiten per entrenar. I per què s'entrenen? Doncs per fer tot un repte. Una cursa d'uns 50 quilòmetres que anirà des del centre penitenciari de Brians 2 fins a Lledoners, a Sant Joan de Vilatorrada. Com dèiem, 50 quilòmetres que faran en 2 etapes i amb un descans, és a dir, passaran a la nit al monestir de Montserrat. Fa un temps ja que s'entrenen, la primera part de l'entrenament el feien dintre del centre penitenciari i ara faran unes 10 sessions d'entrenament a l'exterior. I el que fan és això... Això que poden veure, fan un recorregut d'uns 8 quilòmetres de carrera contínua, déu-n'hi-do per seguir-los, si algú els ha de seguir, fenya rai, i fan parades per una mica fer recuperació i estiraments. I una parada d'aquestes parades, aprofitem per parlar amb el Xavier, bon dia. Bon dia. Xavier és l'educador, que gairebé vas idear aquest tema. Com se t'ocorre? Bueno, això és producte d'un grup de persones que ens agrada... córrer, que ens agrada la muntanya, no és només una cosa meva, és d'un grup d'educadors, de mestres, de gent que treballa aquí al centre i que va pensar que podia ser una bona fórmula per preparar la vida en llibertat dels interns que ja estaven sortint de permís i que tenien que incorporar-se i reinsertar-te una mica a la societat. No? Això no cal que ens ho expliqui ningú, ja ho hem vist nosaltres, estan supermotivats. Hi ha alguna diferència entre ells que practiquen l'esport i una persona que s'inicia en el món de les curses? L'entrenament és diferent? Com funciona això? Bueno, en aquest cas vam escollir un grup d'interns que no havia corregut pràcticament mai. Sí que feien esport en el centre, però no havien corregut mai. Van començar l'entrenament entrenant a dintre de presó, aprofitant les instal·lacions de dintre, i ara estem en una etapa en la que intentem fer carrera contínua per poder assolir el repte que tu comentaves abans, no? Que és fer la carrera o la cursa d'aquí del centre Brians 2 fins a Lledoners, passant per Montserrat. Escolta'm, ens aprovem algun dels corredors? Doncs que vinguin ells. M'ha dit el Ferran, això és una cosa interna, que no té cable per anar, però els fem venir. Lluís, vens? Hola, escolta'm, hem parlat amb el Xavier i això de la córrer ja hem vist que us motiva molt, però us veieu encara 50 quilòmetres. Esperemos que sí. Esperemos que sí, que vol dir. Claro que podemos correr 50 kilómetros, ya que hay tiempo que no lleva, ¿me entiendes? Y podemos, como vamos entrenando cada mes y una vez a la semana y 3 veces, tendremos, digo yo, suficiente energía para ir a entrenar, ¿no? Para ir a correr. Tu o algun dels seus companys ja havia practicat esport, practicava habitualment? Sí, normalmente la mayoría que estamos aquí siempre, desde que hemos entrado a la prisión hemos siempre hecho deportes y fuera también de la prisión. Perquè pels interns motiva molt això de fer esport, una mica omplir aquests buits que teniu dintre del centre penitenciari, no? Creo que sí, ¿no? Ara no m'has entès, eh? No, dic que per vosaltres és interessant fer esport, us motiva molt, entre altres coses, perquè, clar, dintre d'un centre penitenciari les estones costen de passar, no? Ja, eso sí, verdad. Dentro sí que nos motiva un montón, eso sí. O sea, estamos bien, en realidad, estamos bien encantados y es estupendo, generalmente, ¿no? Escolta'm, i us piqueu entre vosaltres? Competís entre vosaltres o no? O arribar al primer o al segon no importa? Normalmente sí que se compite alguna vez y otra vez no, también, ¿me entiendes, no? No competimos, vamos un grupo, somos una manada, en realidad. Cuando estamos corriendo nosotros somos bien, ¿me entiendes? Una competición es un grupo, no es necesario ir matándose todo adelante, ¿me entiendes?
tengamos que irse uno delante, tengamos que esperar a los demás que vayan menos, ¿me entiendes? Menos corriendo, que tengan menos energía, pues, para irnos apoyando entre nosotros mismos, para poder... Hostia, de puta madre, Para podernos apoyar entre nosotros mismos, ¿me entiendes? Entre el grupo, porque somos un grupo y somos un, colaboramos todos, realmente. Lluís, comença a preparar-te, que ara queda la recta final, eh? Vale, gràcies. Xavier, doncs ara falta el final, no? El final d'aquest entrenament, que acabarà, evidentment, a la presó. Sí, ara arribem, acabarem de fer uns estiraments i ja cap a dintre, que tenim que fer més activitats i tenen que fer programes i més històries. Ens veiem allà. Perfecte. Vinga, fins ara. Gràcies. Doncs ja veieu, l'entrenament, aquest entrenament per preparar una cursa que es farà el 26 i 27 d'octubre. Serà una cursa, com deien, entre Brians 2 i el centre de Lledoners. 50 quilòmetres, tela, però estan preparats. El que sí que estem fent, i des de les 9 del matí, i tot just falten encara no 5 minuts per arribar a les 12, és seguir amb un grup de reclusos de Brian 2 que han sortit del centre penitenciari en una sessió d'entrenament. Estan fora d'aquest centre i estan des de primera hora fent doncs, una evolució d'exercicis, uns exercicis que segueix molt de prop a l'Agustí Forner. Sembla que han de fer 50 quilòmetres. Tu també has entrenat, Agustí? Com ha anat? Naturalment, no veus la meva pinta d'esportista que tinc? Ja jo no, però un grup de 9 reclusos, 9 interns de Brians, que em deies, perdona, ara t'he perdut. Dic, ja, no, ja has mireu. Tornat al centre. Ah, mira, esteu tornant ara. Les... Sí. Sí, ja els tenim aquí. Escolta'm, déu-n'hi-do, perquè han fet una carrera contínua de 8 quilòmetres fins a Martorell, han tornat, i alguns amb cara de cansats, perquè no és gaire habitual aquest tipus d'entrenament. L'entrenament per a fer aquesta cursa l'han dividit en dues parts. La primera la fan dintre de la presó de Brians 2 i la segona són aquest tipus de sortides que en faran uns 10 abans de participar en el seu repte, que serà, repetim, insistim, el dia 26 i 27 d'octubre, anar des del seu centre penitenciari, des de Brians 2, a la centre penitenciari de Lledoners, a Sant Joan de Vilatorrada. Ara, ja els veieu força contents, perquè ja han acabat la cursa i, per exemple, podem parlar amb el Dani. Dani, 8 quilòmetres no et ve la mateixa cara de quan has sortit al dematí. Estuvo muy bien, Paqué, en verdad. Es muy cansado, muy duro, porque hemos subido mucho, muchas cuestas, para arriba y para abajo, y la verdad que sí, estaba muy bien. Escolta, és molt diferent l'entrenament quan ho feu aquí dintre, quan sortiu fora? Suposo que deu ser encara més motivant, més il·lusionant sortir fora, no? Sí, más lesionante, y aparte que el espacio es más grande aquí afuera que dentro para correr, y la verdad que hay mucha diferencia, porque adentro no te cansas, es muy corto el espacio. A salir aquí pues ya más complicado, pero aún así ya hemos acabado, hemos ido y hemos vuelto, y bien. I ara respires, eh? Havies fet esport tu abans, d'aquest tipus, de córrer? No. El que sí feu molt és gimnàs, no? Sí, gimnasio sí, eso de los hierros y levantar hierro y cosas así, sí, pero de esto del tema de correr y así no, nunca. Ens veiem el 26 i el 27, ¿vale? Sí, claro que sí. Que vagi bé. Vale, gracias y bueno, un saludo por ahí a todos, por ahí un saludo a la familia también. I acabarem amb el Xavier, eh? El Xavier ja hem dit que és l'ànima mater d'aquest projecte. No et veiem a la mateixa cara tu tampoc, eh? No, una mica més cansats. Escolta'm, una pregunta que segur que no et fa gens de gràcia que et faci. Heu sortit nou, torniu nou. Sempre passa igual. Sí, mai tenim problemes d'aquest tipus fins ara i esperem que no passi mai. Els interns que surten de programada saben que tenen un compromís amb nosaltres i nosaltres amb ell i no sol haver-hi cap problema. 50 quilòmetres, ja us heu entrenat perquè abans de fer aquesta cursa ja n'heu participat. Per exemple, heu fet la trail Ermites d'Olesa. I? Molt bé, 12 quilòmetres i 150 metres de desnivell. Els organitzadors ens ho van posar molt fàcil, agrair-los aquesta possibilitat, un primer contacte amb la muntanya i la següent, cara a l'estiu, intentarem una mitja de muntanya. No aneu a guanyar, no és l'important guanyar. No, intentem finalitzar tots junts, aquest és l'objectiu, és un grup. Escolta, hem començat a poc més tard d'un quart de 10 del matí, sortint de la presó, són gairebé les 12, entreu. Sí, tenim que entrar ja. Xavier, moltes gràcies. A vosaltres. A vosaltres, moltes gràcies i que tingueu molta sort amb aquest repte, que segur que ho aconseguireu. Recordeu, un repte, 50 quilòmetres des d'aquí, des de Brians fins a Lledoners. 9 interns de la presó que correran durant aquests 50 quilòmetres i que, a més, faran nit al monestir de Montserrat. Per cert, el Xavier ens explicava fa un moment que altres presons ja els hi ha fet molta gràcia aquesta iniciativa i, fins i tot, atenció, que hi ha alguna altra presó que volen fer el mateix dia, el mateix recorregut i creuar-se pel mig.
Estupendo. Agustí Forner, moltíssimes gràcies. A més, amb la música de Rocky que us han posat de fons, encara se us veia més centrats en la matèria de l'entrenament i segur que acabarà bé aquesta cursa.